Ai, per favor, però quina merda de coixí, Si està destrossat, això. Ostres! Oh, qui té un llit amb muelles, al segle XXI? Què és això? Ostres! Jaume? Jaume, ets tu? Jaume? Merda, on està l'interruptor? Merda! Ai, pots saber què collons crides, desgraciat? Ostres, Jaume, quin susto, per favor! No es diu susto, es diu ensurt, cap de prepuci. Sí, ensurt, sí. Pensava que hi havia un fantasma o algo, perquè tot el rato... Tota l'estona sentia com sorolls i veia com sombres. Ombra? Sí, bueno, bé, ombres. Això, per sort que eres tu. No. No què? Què he dit malament, ara? Dic que no era jo. Jo acabo de pujar ara al sentir els teus crits exageradament insuportables. I aleshores? De qui eren els sorolls que sentia? I jo què collons sé, Rafael? Potser era la meva tieta àvia. Ah! No, és que no sabia que vivia algú més aquí. Que no m'has dit res? No me l'has presentat? On és? Bé, viure, no viu gaire, Què vols dir? Rafael, la meva tieta àvia és morta. Com que morta? Què és morta, Rafael? Morta. Està ninot. Va morir, a la teva habitació va morir. Fa just 13 anys. Un dimarts 13. A les 13 i 13 hores. I feia 13 graus de temperatura fora. Ostres, quina casualitat, no? Quants 13? Estava fumant mentre llegia un llibre i en un moment de la lectura es va sorprendre tant, que es va empassar la cigarreta i es va ennuegar. Uau! Però i com saps que va morir a les 13:13? Que estaves al costat? O alguna? No. És que duia un rellotge. I al caure de la cadira just se li va parar. Clar. Però i com saps que feia 13 graus de temperatura? És que el seu rellotge també marcava la temperatura. Ostres, que moderna la teva tieta àvia. Sí, molt. O sigui que si sents sorolls, veus ombres, o algú et toca els peus, no pateixis que és la meva tieta àvia, d'acord? I ara no em molestis més, que jo haig d'anar a dormir. Apa, bona nit! No crec que s'ho hagi cregut. És curtet, però no tant. Tieta àvia d'en Jaume? Si em sent, vull demanar-li-ho, que, sisplau, no em toqui els peus mentre dormo. No sé si és un fetitxe vostre, però a mi no em mola gens. Senyora, l'haig d'avisar que els meus papis em van apuntar a classes de Krav Maga quan era petit. La puc matar amb les meves pròpies mans. Ai, no, que ja està morta. La puc rematar, Alerta! No bromello, No bromello. Ai, no, que he sigut jo. Existeixen els fantasmes, no existeixen els fantasmes, no existeixen. Els fantasmes no existeixen. Existeixen els fantasmes, no existeixen. Els fantasmes no existeixen. Els fantasmes no existeixen. Bon dia! Ai! Ningú m'ho ha demanat, però fa bon dia. Ai! Damunt dels caps un sol ben insolent. Estàs puta, Jaume? Bon dia, Catalunya. Són les 6. Tu et drogues, però és que seguríssim que et drogues. Com diu en Guardiola, si ens llevem ben d'hora, podem fer un fotimer de coses. Espavila. Ai, no. Què? Com has dormit? Malament, Jaume, no he dormit. T'ha molestat molt la meva tieta, o què? Rafael, o sigui, de debò t'ho has cregut? Clar que ho he cregut, Jaume. O sigui,
Tu saps la de sorolls que se senten per la nit aquí? Collons, Rafael, però és que és el que tenen les cases amb teulades de fusta antiga, que cruixeixen, a part que el vent també fa molt de soroll, Tot s'ha de dir, perquè fa... I una merda. Desperta't ja, Rafael! Però què fas, boig? Si no et desperto jo, et despertarà Catalunya! Vinga cap amunt! Mira, quin asco de vida, Jaume, quin asco de vida! Es diu fàstic! Asco, Jaume, asco!